És l'albatros? No. L'albatros. Barlovent. Barlovent. El barlovent, lleut de 24 pams, i jo he canviat l'aparejo de llatina i he posat l'aparejo de cangreja, he llevat el bataló, he posat el flot dins, he passat el palo més a popa, perquè la cangreja necessita passar més a popa, no se pot dur molta proa, normalment. I he pensat que aquest aparell me seria molt més pràctic per poder navegar tot sol i no me donarà massa mal de cap, es curarà menys perquè no té tanta vela dalt. El palo que el dus en el puesto normal? El palo està a 30 centímetres més a popa. Està a 30 centímetres més a popa del forat que ve de fàbrica. Sí, quasi a 1,40 m davall de la bussarda, de la banda de dins del nas, de proa, que és d'allà on se compta l'eslora. I aquestes mides que es veuen aquí són 80, és el floc, això, no? Un 80 és el pujamen del floc, després té 3,80 de gràtil, 2,30 de voluma, i el resto són mides 3,30 de la botavara, 3,30 però posa 3, 3 per la botavara, 3 de la vela. Per la botavara fa 3,30, quasi 3,30. Val. Aquí dalt el pico fa 2,40 i la vela fa una miqueta menys. I 4,30 de voluma. Són les mides que jo he trobat que aproximadament seria bo de manejar. I de la botavara fins a coberta quina distància hi ha? De la botavara coberta hi ha 80 centímetres, perquè així, quan jo estic assegut me pugui passar bé per damunt el cap i no me pugui ferir. Val. Si t'alces, feriràs, això està ben aclarit. Ara, si maneig la barca assegut, no, tenc un bon tros per damunt i cap a popa s'alça una miqueta més. Que és que puc d'un proel, i si no fa sasa i no s'alça massa, no m'estic ferir la botavara. Darrere duc una forca, damunt la paramola, la forca que ja du amb el bot, i la botavara me descansarà damunt. Llavors, quan arribes al pico, ferres la vela, entre pico i botavara, amb un parell de batafions i una funda. I és un mal de cap que te lleves. I aquí que tens el palo nou? I aquí tenc el palo nou, que fa 5,70, i el vell fa 5, aquest fa 5,70, la coberta me ve per aquí, un trosset més amunt de blanc, perquè aquí hi ha el cabillero, allà on tenen les cabilles, i a partir d'aquí, i ho tinc assenyalat, a partir d'aquí me ve la botavara, hi ha tot aquest tros, i després els aros, allà uns aros, els aros que corren per dins el palo, és allà on s'agafa la vela, amb unes lligades, i en durà 5, per exemple, des dalt, redonet aquí, perquè no s'enganxi, i això és el que aguanta la vela, en vez de dur batafions, això, i permet que la vela pugui ser fàcil d'hissar i arriar, permet d'aquestes... I allò que és el cabillero que deies? D'aquests aros. Això és el cabillero, que va aquí mig a cada banda, i les cabilles van aquí, una cosa així, i cada cap ve a ferratxer aquí. Nosaltres que es deien clavies? Clavia, li diuen. Clavies. En castellà es diuen cabilles. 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 Dos mitjos i agafat aquí. I el palo aquest que és aferrat de dues peces? Sí, aquest tros ho he fet aferrat de dues peces i li vaig dir que me l'encolàs una peça contra l'altra, perquè així no té tendència, no faig fora, així no té tendència a doblegar-se el palo i és més resistent, si està en dos mitjos. I el volies buit dins, però no... Jo el volia fer buit, no te l'han fet, però es veu que no ens vam entendre. I ara que són una vintena de quilos que fa aquest palo? No, només 15 o 16 quilos. 15 o 16. I la part més feixuga
és des del mig d'espala per avall i és més gruixat. Perquè d'aquí fa 9 centímetres i de dalt en fa 6. I a partir d'aquí el palo... I això que has marcat aquí, que és allà on va el pico? Sí, espera, aquí posarem un pot de llum. Mando de distància. Aquí és allà on va el motor del pico, i aquí hi va el motor del floc. Dos càncamos, i els obenques van agafats aquí damunt, amb un as de guia a cada banda, i s'aguantaran amb els dos obenques, aquests, amb els dos càncamos, que aguantaran els dos sons. Ara te mostraré no et vas de que te moguis. Això és un motor fet de teca, un estrop, i aquest anarà aquí, o sigui que anarà aquí, el floc. I aquí anarà el despico, la drisa de boca que diuen. La drisa de pico és la que va dalt, i la drisa de boca és la que va ran del palo. I això, com ho faig jo, ja ho tinc a comprar. Això és més o menys, això ben que vindran per aquí. Una volta que aquí hi hagi un càncamo i aquí n'hi ha un altre, això ben que amb un as de guia s'aguantarà amb els càncamos i farà la seva feina. Ja no està agafat un munt. Antes me venia més amunt en l'altre, perquè tenia un cono, que ell feia un cono, i els obenques s'aguantaven dins el cono. És el mateix. Però aquí anarà més avall i ja el cono ja no fa servici. Bueno, en fi. Molt bé.